al programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges de la nit del golf català des de l'hotel Hesperia Barcelona Tower, el torneig benèfic de la Marató de TV3 des del golf de Torremirona i la final del Circuit Catalunya Pro Tour des de la PGA Catalunya. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de golf dels propers dies. Més de 350 persones van participar a la nit del golf català 2019, la cita anual que organitza la Federació Catalana de Golf per homenatjar els esportistes més destacats de l'any, així com les instal·lacions federades, patrocinadors i col·laboradors de les diferents competicions i esdeveniments de l'any. Bé, per nosaltres, com a Unió de Federacions Esportives de Catalunya, sempre és un plaer poder estar aquí amb tots vosaltres. Penseu que la nit del golf és una nit on es donen els guardons de totes aquelles persones que han fet mèrits durant aquest any 2019 per rebre'ls i, per tant, per nosaltres cada any és un any nou, però és un any fantàstic de veure quantes persones reben premis merescuts de la Federació Catalana de Golf. L'acte, celebrat a l'hotel Hesperia Barcelona Tower l'11 de desembre, el va obrir Ramon Noguer, president de la Federació Catalana de Golf, que després de felicitar els premiats va aprofitar el discurs per demanar a les institucions presents més protagonisme del golf, una de les federacions que aplega un major nombre de federats a Catalunya. A grans trets diria que ha estat una temporada molt bona, perquè a nivell amateur Catalunya ha quedat campiona d'Espanya. És el títol amateur més important de l'any i que els altres equips també han fet el que tenen que fer. I com podeu veure avui a la nit del golf, més de 350, quasi 400 persones estan aquí per rebre prèmits, contents de poder participar en un esport com el nostre. You gotta get it out. You wanna lose yourself in time. So girl, just let it out. You said it once, not twice. You don't wanna wear it out. 'Cause you are one of a kind. How else would I know? Per la seva banda, el director del Consell Català de l'Esport, Antoni Reig, va felicitar la Federació Catalana de Golf per haver pogut comptar amb aquest elevat nombre de federats i per la bona salut de la federació. Això és molt important, que totes les federacions, que tot l'esport català puguin fer la seva nit temàtica i que, per tant, tots els millors golfistes catalans de tots els equips, els clubs, es puguin retrobar, o tota la família del golf català es pugui retrobar un dia a l'any i fer una festa, celebrar la bona marxa dels clubs, la bona marxa dels esportistes, la bona marxa de la federació, això és molt important.
Finalment, Jordi Sans, director de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, va reivindicar el golf com un esport que es pot practicar al llarg de tota la vida en un entorn saludable i familiar. Una federació que és capaç de fer promoció esportiva, de fer alt nivell i que a més és capaç de poder fer que molta gent que no vol fer alta competició però pot jugar a golf durant tota la seva vida, no només ells, sinó amb els fills, amb els nets, etc., demostra que té moltíssima salut. El primer dels guardons va ser el del Comitè Lúdic Social, amb les grans competicions com l'hexagonal, el pentagonal, quadrangular femení, així com els 2 interclubs, tant masculí com femení. Els premis especials es van reservar per a la segona part de la vetllada. La victòria de Catalunya en els interautonòmics absolut i sub-18 i altres campionats d'Espanya com l'infantil, l'Alaví i el doble sènior femení van ser alguns dels guardons lliurats. Jo penso que cada vegada els esports en general i el golf en particular són esports que es van acostant més a la població. Jo tinc molts coneguts, feia 20 anys que no jugaven absolutament a res i que ara són jugadors de golf. Per què? Perquè, com hem dit abans, és un esport que té aquesta idiosincràsia que durant molt de temps el pots practicar i crec que això pot ajudar molt a que tingui un gran nombre de llicències que de fet ja les té. Doncs tenim una bona visió del golf català i jo crec que cada any està creixent i sobretot darrerament amb aquesta aposta que s'ha fet per la base a partir del programa El golf a les escoles s'està treballant precisament per ampliar la base i per tant que cada cop gent més jove pugui entrar en aquest esport. La gala també va homenatjar els professionals que han aconseguit una victòria aquesta temporada al Tour Europeu. El barceloní Pablo Larrazábal i el lleidatà Emilio Quartero, guanyador d'una prova del Challenge Tour, va rebre un reconeixement de la mà d'Àngel Gallardo, sense oblidar una especial menció al jugador català Adrià Arnaus. És com una sensació de que no t'ho creus, però que és possible. Ara ja sé que puc guanyar, és una mica la sensació aquesta. Després de tants anys jugant i buscant victòria i estar a prop. No he estat moltes vegades a prop, la veritat, però igual he estat 4 o 5 vegades en 5 anys. I aconseguir-ho, és que ho veia tan lluny i ara mateix ho veig tan a prop. Això és increïble. La gala va acabar amb el sorteig entre tots els presents de diversos regals i obsequis aportats pels patrocinadors de la federació i col·laboradors de l'esdeveniment. Para nosotros es muy importante estar en esta NIT del golf porque además de dar visibilidad de nuestra marca en la comunidad, creemos que es un gran aporte el cual estamos dando mutuamente a este deporte que tanto amamos que es el golf. Nosotros trabajamos con la Federación Catalana desde hace 5 años como sponsors porque creemos que nuestra vinculación con ellos es muy positiva a todos los niveles, pero el que más nos gusta es el trabajo que hacen con el golf en las escuelas. Para nosotros es algo increíble que la federación gaste tantos recursos, apoye tanto a los nuevos jugadores que tienen que venir a hacer grande este deporte. Es una federación muy dinámica, muy joven, trabaja muy bien, está mucho en el territorio, esto es muy importante y creemos que juntos podemos, digamos, hacer grandes coses. Fa 5 anys que estem patrocinant a la federació i molt contents i orgullosos perquè veiem com la gent disfruta amb aquest esport, es relaciona amb aquest esport i que cada any venim aquí i podem parlar amb ells i disfrutar amb ells. El
que estem fent ara, i crec que amb la companyia de tots els clubs tirarem endavant, és fer més jugadors de golf. Que això implica que aquests jugadors juguin als camps de Catalunya, això implica tenir més federats, implica tenir més gent als camps. Un vídeo de l'humorista Jordi Ríos va posar la nota divertida a la vetllada que va concloure amb el tradicional brindis i la felicitació nadalenca del president Ramon Noguer. Bona nit i felices festes. Avui juguem a golf per la marató. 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 Aujourd'hui, nous jouons pour le marathon.
català és un torneig de professionals i d'amateurs que creiem que es volen passar a professionals o amateurs amb hàndicaps baixos, que ha existit des de fa molts anys i degut a la crisi i degut a altres problemes, a poc a poc va anar desapareixent. Fa uns anys, de la mà d'Ivo Giner, Cristian i Víctor, i segur que em deixo altres noms, van muntar l'Associació de Professionals de Catalunya. I aquest any passat hem fet el relleu i sóc jo l'encarregat, en aquest cas, de portar-ho, junt amb molta gent que no em vull deixar que ens ajuden, Elois, Diegos, Erics, molta gent que m'estic deixant. I bé, esperem poder seguir fent l'any que ve un bon circuit i seguir jugant. Hi ha rivalitat sempre, el que passa que PGA i PGA Stadium demostra que és un camp suficientment complicat com perquè la rivalitat a la que portem uns quants forats ja m'imagino que se'ns ha passat, però sí que a la part alta de la classificació hi ha rivalitat i creiem que està sent un torneig molt maco. Bé, a principi d'any vam intentar fer un circuit on moguéssim camps que estiguessin tant a Barcelona com a Tarragona, com a Girona, i intentant, a més, que fossin els millors camps per nosaltres, ja que creiem que un circuit amb els millors camps encara és més atractiu. I aquest any ho hem aconseguit, gràcies al Prat poder tenir els dos recorreguts, gràcies al PGA tenir una final, i hi ha molts altres camps que ens han apoyat, no em vull deixar Torre-Mirona, que ens ha apoyat tots els anys, i d'altres camps, tots els que hi eren, que estem molt contents, i ojalà l'any que ve puguem repetir a molts d'ells. Sí, aquest any estem molt contents que ens hagin acompanyat o que ens hagi vingut Pep Anglès. El dia del programa ens va venir Álvaro Velasco, ens ha seguit a quasi 3 proves Michael Lumberg, que és guanyador també del circuit europeu, i estem molt contents i ojalà poguessin venir molts més noms i poguessin apoyar l'únic circuit que tenim aquí a Catalunya per tota una sèrie de professionals, molts de nosaltres que no podem jugar cap altre circuit, i ens encantaria que tots ells vinguessin a apoyar-lo i tenen les portes més que obertes tots. Ara mateix estem tancant els camps, esperem poder tenir una final igual com a mínim que la que hem tingut aquest any, i estem en negociacions per poder tenir la prova del dobles de Catalunya, que l'havíem tingut durant molts anys, s'ha perdut, i crec que és una prova molt divertida i amb una modalitat que estarà molt bé.